Brussel·les ha estat la primera destinació a l'estranger d'Artur Mas com a president de la Generalitat. Acompanyat del secretari general de Convergència i Unió, Josep Antoni Duran Lleida, el cap del govern català s'ha reunit amb el president de la Comissió Europea, José Manuel Durão Barroso. La trobada ha servit per tractar temes com la necessitat de fer realitat el corredor del Mediterrani per exportar en tren les mercaderies catalanes a Europa i el paper de la Unió per la Mediterrània, que té la seva seu a Barcelona. Durão Barroso també ha comunicat a Mas que és conscient que Catalunya està fent els deures per reduir el dèficit públic. Que el president de la Comissió Europea doncs, ens ha fet notar que ell coneixia aquesta dinàmica del govern català i que era conscient que estàvem doncs, aplicant les mesures que calia per contribuir en aquesta reducció dels dèficits públics que s'ha anat acumulant en aquests darrers anys. Artur Mas no ha amagat els seus recels davant les mesures que el govern espanyol planeja per reduir la despesa energètica, com fixar el límit de velocitat als 110 km/h. Ha advertit que la Generalitat no pagarà les decisions que es prenguin i molt menys sense haver estat consultat abans. Aquesta història de que Madrid es decideix i nosaltres paguem, quan a més ens demanen que reduïm els pressupostos, això no lliga ni quadra. Per tant, volen prendre decisions d'estalvi energètic, que ens les consultin i les prenem de manera comuna. I aleshores decidim com les paguem. Però això de decidir a Madrid i pagar la festa a nosaltres, això no pot ser. La visita de Mas a Brussel·les coincidia amb el primer dia al càrrec del nou delegat del govern a la Unió Europea, Joan Prat. El president de la Generalitat té previst tornar a la capital belga al juny per reunir-se amb el president de la Unió Europea, Herman Van Rompuy, així com d'altres comissaris clau en temes que afecten Catalunya. El Marroc és amb molta probabilitat una altra de les destinacions que visitarà el cap del govern català.